El jutjat de primera instància de Mataró ha condemnat els hereus del patró d'un vaixell de pesca de corall vermell a Cadaqués per l'explosió de la cambra hiperbàrica on es trobava la tripulació el 30 de juny del 2017. L'incident va provocar la mort del patró, un home de 60 anys, i ferides greus a dos tripulants, dos homes, un pare i el fill. La sentència estableix que els hereus del patró són responsables dels danys físics i psíquics ocasionats als ferits, ja que van considerar responsable de la manca de manteniment i seguretat de la cambra hiperbàrica a l'home finat. L'explosió es va produir a causa del mal manteniment de la cambra, l'ús de materials inadequats i la manipulació equivocada d'una bombona d'oxigen. Els ferits, que han patit seqüeles psicològiques i físiques significatives, reclamaven indemnitzacions argumentant la responsabilitat del finat en l'incident. La sentència, que ha estat recorreguda pels hereus del patró, estableix que els hereus han de pagar una indemnització de 85.224 euros pel més greu i 22.840 euros pel segon afectat.